No, Xumari, no. No vull continuar més. No vull continuar explicant coses sobre la música d'aquesta manera. Vull trencar amb tot, inventar-me una nova manera d'informar, una manera que trenqui amb els murs de la rigidesa comunicativa. Ferran, et sembla si ho parlem després de gravar aquest capítol? És que ara ja ho tenim tot preparat. Ah, sí. D'acord. Avui us presento un dels meus compositors preferits. M'ha emocionat tantes vegades que no les puc ni comptar. Ell és Claude Debussy, un compositor francès de finals del segle XIX i principis del XX que va voler apartar-se del present i mirar cap al futur. Va rebutjar la música de la seva època i es va embarcar en la recerca de noves sonoritats, cosa que li va suposar una certa falta de reconeixement durant gran part de la seva vida en actiu. Debussy representa la transició entre el romanticisme i l'impressionisme. Segurament ja sabreu què és el romanticisme, ho hem comentat força vegades aquí. El romanticisme és aquest corrent de pensament del segle XIX que donava importància a les emocions del compositor. La música va adoptar un sentit més subjectiu, perquè l'individu i els seus sentiments van passar a ser el factor important. Però tot i això, aquest període no trenca amb les concepcions musicals del segle passat. Només introdueix aquest plus d'emotivitat i expressió, però amb una base musical clàssica. Però què és l'impressionisme? Abans de continuar, m'agradaria dir-vos que tot el que explicaré es basa en la cultura occidental. La història, moltes vegades, s'explica des d'una visió eurocèntrica, però el planeta és enorme i les tendències musicals d'altres indrets com Àfrica, Àsia o Sud-amèrica van tenir influències i transformacions totalment diferents. Consulteu el vostre historiador per a més informació. L'impressionisme musical és un moviment europeu que neix de la necessitat d'ampliar la riquesa tímbrica de la música. Ep, parem aquí un moment. Què és el timbre? El timbre musical, també conegut com a color musical, és un dels 4 atributs del so. A part del timbre, també tenim l'altura, que determina si un so és agut o greu. El volum, que mesura la intensitat sonora del so, és a dir, si un so sona fort o si sona fluix. I la durada, que és el temps que dura un so des que comença fins que s'acaba. Jo no he sigut. A veure, centrem-nos. El timbre és el més complicat d'entendre. És la qualitat del so, allò que ens permet identificar-lo. Per exemple, gràcies al timbre, l'oïda humana és capaç de distingir la veu d'una persona o d'una altra, o distingir els diferents instruments musicals. Allò que fa que un piano soni a piano és el timbre. L'impressionisme buscava provar noves combinacions d'instruments i tècniques per aconseguir noves sonoritats tímbriques en les obres musicals. Claude Debussy es proposa nedar a contracorrent, com un salmó, i buscar nous elements musicals, sonoritats no explorades fins al moment i fins i tot oblidades en el temps. Explora tant en el món antic com en altres cultures. L'harmonia, que fins llavors servia per sustentar la melodia principal, passa a un primer pla. Les obres agafen un caràcter més introspectiu, més íntim i sense una tonalitat clara. Frenem de nou. Què és la tonalitat? La tonalitat és molt fàcil d'escoltar i fins i tot de sentir, però més difícil d'explicar. La immensa majoria de cançons que escoltem avui dia tenen una tonalitat clara i definida. Quan els músics diem aquesta peça de Wagner està en re bemoll major, ens referim a la tonalitat. La tonalitat és un sistema jeràrquic entre les notes que fa que, a mesura que va transcorrent la peça musical, anem experimentant sensacions de tensió i relaxament. Aquesta relació entre aquests dos conceptes és el principi actiu de la tonalitat. Normalment, la nota que dona nom a la tonalitat és la que transmet més sensació de repòs i rep el nom tècnic de tònica. Quan no existeix aquesta sensació de tensió-distensió en la música, s'acostuma a dir que és atonal. La música que feia Debussy sovint buscava estar orfe de tonalitat. Fixava l'atenció en les textures, les dinàmiques i les sensacions que experimentem quan escoltem música. Va ser un dels primers a posar títols explicatius en les seves obres, noms que poguessin tenir un cert caràcter poètic per complementar el que l'obra transmetia. Alguns dels títols d'obres de Debussy són La catedral submergida, El mar, Nocturns o Clar de lluna. Escoltant aquestes obres et pots imaginar un llenç blanc que es va omplint de pintures, textures i colors. La intenció del compositor era generar una atmosfera atemporal, amb melodies lliures de gravetat i harmonies en què cada acord tenia una identitat pròpia. La música de Debussy és imprevisible i revolucionària i ha marcat un abans i un després en la història. El que més m'agrada d'aquest compositor és la seva capacitat de transportar-te a llocs que no són reals. Amb les notes pinta paisatges sonors que semblen trets del món dels somnis. Sembla ben bé que faci quadres musicals. L'obra que més m'agrada és Clar de lluna. La meva proposta és que l'escolteu sencera i us fixeu en els sentiments que us transmet. Segur que no us quedareu igual.